Ara pujava el dia, feixugament com un garrofell o com una morera. Tornaven els fills del col·legi i ens sorprenien escrivint. Experimentava una certa vergonya, escriure encara. He assumit un paper amarg, l'he assumit perfectament conscient d'allò que se'm demanava, que se m'exigia. Procure complir el meu deure, escrivint per aquells que no escriuen, parlant per aquells que no parlen encara. Encara escric, encara.